Aquesta jornada nacional, com deia, reivindicativa i inclusiva, també ha de mostrar que ja fa massa temps que l'Estat espanyol ha desconnectat dels drets dels catalans i catalanes, ha desconnectat de la inversió en infraestructures, ha desconnectat de les necessitats socials dels catalans i catalanes, ha desconnectat del dret precisament que aquests catalans i catalanes tinguem un futur digne, no només per als que avui tenim aquesta edat de treballar, el dret a l'ocupació, sinó també per a aquells que vindran, que el nostre país el viri un futur. I aquí és on volem continuar dient des de les institucions que serem beligerants en relació als drets dels catalans i catalanes i que volem, per tant, que aquesta jornada d'avui serveixi per tornar a dir ben fort i ben alt que som molts els que volem lliurement decidir sobre el nostre futur.